és aquesta olor? Joan, què és aquí? Es pot saber què collons fots? Jo, què dius, Jaume? Estava aquí entrenant una miqueta. Aquestes apps, tio, aquestes apps s'han d'entrenar, saps? Per després poder lligar amb les paves, saps? No, sí, està molt bé que treballis les abdominals. També estaria bé que anessis a un terapeuta a treballar els teus traumes infantils per ser millor persona amb els altres i amb tu mateix. Sí, bueno, primer van les apps, bro, primer les apps. Mira, a mi el teu ordre de prioritats me la porta fluixíssima. El que no me la porta tan fluixa és el lloc on ho facis, perquè aquest lloc no és per fer això. Això és el menjador, entesos? I si vols entrenar i suar, doncs te'n vas al carrer, te'n vas al parc o te'n vas al laboratori de músculs que anomeneu gimnàs, entesos? Però això, aquesta merda aquí no. Buah, tio, bro, what is your problem, bro? Hosti, tu, quina ràbia em fot que parlin anglès. El menjador és per menjar, tros d'inútil, entesos? Mira, veus això? Veus aquestes gotes? Això és suor, això és asquerós. Mira, això, mira com s'esquitxa. Això és suor, i cal que ho netegi. Tio, però què fas? Que ho netejo jo ara, això, tio. Uau, what the fuck, bro, què passa? Torna, collons, tu. Qui pica, ara? Hola? Que estrany. Yo què? Què collons vol dir yo? Wow, take it easy, bro. Relax. Només t'anava a preguntar què volies sopar per fer-ho pels dos. Però tranqui, no em pregunto res més. Va, tronco. Sí, tranquil, perdona, collons, ara m'he posat molt nerviós. Bueno, pues estàs prenent una chill pill, vale? Que et veig una miqueta estressadet, Te'n relaxa't, bro. Ui, això m'ha recordat a una altra persona i no m'ha agradat pas. Aquí queda suor, Ja cal que freguis bé. Aquesta gent de ciutat. Dia. Escolta, quan s'acaba el paper de cul, se n'ha de posar de nou. Entesos? Has sentit bé? Yo, què fas, bro? Què fas de què? Tu estàs pirat o què? Perquè m'estic dutxant, bro. Tranquil, si a mi no em molestes pas, jo faig aquí un cagalló tranquil assegudet i ja està, no passa res. What the fuck? A mi sí que molesta, tio. Puto, pilla't aquí ara mateix, What the fuck? Pirat. Oh, per favor, No, jo ara no puc marxar, no puc, ja he començat. Hòstia puta, però, tio. Hòstia puta, tio. Fàstic de pavo, bro. Collons, que tiquis-miquis, xato, mare de Déu, senyor. Tu estàs boig, bro. Tu estàs boig. Va, d'acord, Joan, perdona. Que no em dic Joan, que em dic Jon. Hòstia, pavo. Això, Jon. Escolta, que per mi això és normal, tio. Jo em foto al lavabo amb l'altra persona i no passa res, però és que si és millor, perquè així estalviem aigua i llum, que no ho entens? Pues no és normal, ok, bro? Què volies? Veure amb el rau? Què estàs dient? No, digue, bro. Digue, això? Evidentment que no vull veure't la cua. Ara, ja està. Només calia que m'ho demanessin, bro. És que no la volia pas veure, Jon? No volia. Espero que no la vagis ensenyant cada cop que et pensis que algú la vol veure. Digues? Hola, bona tarda. Parlo amb en Jaume Casamitjana? De part d'aquí? Soc en Pau, de la immobiliària. Ah, hola, Pau. Què tal? Què fas? Digue'm, hi ha algun problema? No has rebut el pagament? El vam fer, el vàrem fer just quan tocava. Sí, no pateixis, no és això, no. Ah, què és, doncs? Què succeeix? Mira, el propietari ha decidit apujar el preu del lloguer. Sí. Com que el propietari ha pujat el preu del lloguer? Escolta, que nosaltres vam firmar un contracte amb un preu i això no baixa, però tampoc puja, no? Sí, però és que ara hi ha un nou propietari i ha decidit apujar el lloguer un 45% a tot l'edifici. Sí. Ai, la mare de Déu de la Moreneta, la mare que em va parir, el que volia... Collons! Senyor Casamitjana, segueix vostè aquí? Quan quedaria, doncs? Miri, sí, hi tinc aquí apuntat.
Si esteu pagant 700 euros, pujaria a 1.015 euros mensuals. Senyor Casamitjana, ha deixat vostè de respirar? Perdona, estava aguantant la respiració, a veure si això es tractava d'un malson, però ja veig que no. Entesos. Hi ha algun inconvenient, doncs, amb aquesta pujada? Un inconvenient, diu, un desgraciat de merda. Disculpi. Escolta, et truco aquesta tarda o demà, o ja veuré, d'acord? Ja et dic. D'acord, sí, no pateixi. Vostè pensi-s'ho i ja ens dirà el... Hola? Ai, la mare que em va parir. Cago en l'os, parer. Què collons faria? Jo, bro, escolta una cosa. T'importa que d'aquest mes t'ho pagui el mes que ve? És que estic venint un curro, ara, un col·lega, però m'ha dit que... O sigui, em vaig aquest mes, que sí, que en principi sí, guai, però m'ha dit que ara pues no. Però que el següent ja sí, fijíssim. Ok? Fot el camp d'aquest pis. What? Com no fotis el camp d'aquí ara mateix, et fotré una bufa que sortiràs disparat per la finestra. Però què estàs M'has entès? Vale, bro, ja ho agafo tot i me'n vaig. Tu estàs sonat, Tu estàs boig, bro. Tu estàs boig. Tu estàs boig.